Una temporada 2010 espectacular que va coronar, com dèiem ara, en la final de la Copa Masters. Nadal ha tornat a casa seva i tot d'una s'ha vist envoltat per la gent que en aquell moment hi havia a Sant Joan, molt manco que l'estiu, lògicament. El número del món s'ha fet fotografies amb tothom i això que no ha pogut amagar la cara de cansament. No és estrany, des de diumenge no ha aturat ni un moment. Ha passat dos dies en son pare a Donosti, ahir, hora baixa, va ser a Madrid i avui migdia ha aterrat a Palma, en teoria per començar vacances, però això és la teoria. De fet, avui han registrat un anunci, al vespre el té ocupat amb el homenatge Carlos Moyà, demà passat tornarà a enregistrar un altre anunci i dilluns comença a entrenar-se un altre pic. És el preu de ser un número 1 i una icona. Vacances, les justetes. I en general el nivell va ser molt alt, o sigui que també és era un repte que tenia pendent, que era que va ser temporada amb bona sensació, ho he aconseguit, o sigui que evidentment una pena no poder acabar guanyant, però l'objectiu ja estava complit. Amb els sponsors tenia que fer alguns spots de televisió i si veig que pot, espero que no quedi ningú un dia, per desgràcia. I a partir de la setmana següent, pues, començar a entrenar. No queda més perquè, si no, en dues setmanes no m'ho preparo per tot el gener que vendrà, que serà important. M'ho tenia que preparar un mes, més o menys, i això és el que intentaré, fer les coses el millor possible.